Avui el Congrés dels Diputats ha rebutjat el pla sobiranista iniciat pel Parlament de Catalunya, amb el qual marcava un full de ruta que consistia en la convocatòria d'un referèndum i la constitució d'un procés d'independència. El 85% dels diputats espanyols, en els quals hi havia diputats catalans i de la resta d'Espanya, que és on resideix la sobirania nacional, ha rebutjat aquest pla per il·legal, per anticonstitucional i per vulnerar drets i llibertats dels espanyols, ja que aquest procés de secessió iniciat pel senyor Artur Mas és un procés clarament lesiu a drets i llibertats. Una vegada més ha quedat clar que només el Congrés dels Diputats és on resideix la sobirania nacional, on només es poden prendre aquest tipus de decisions, i UPyD una vegada més ha quedat demostrat que és la força no nacionalista de referència a Catalunya, l'única força que defèn de forma clara i contundent els drets i les llibertats dels catalans, més enllà d'altres partits que de forma retòrica ho fan però no prenen cap acció clara i directa amb la defensa d'aquests drets i llibertats. Per tant, creiem que avui és un dia de celebració, un dia en què aquest procés de secessió ha quedat clarament avortat i que els catalans podem seguir dedicant-nos al que és important i el que ens preocupa, que és la sortida de la crisi, l'atur, l'ocupació i la productivitat de les nostres empreses.